4 grapes va acostar-se fins a la vora de la mar. Llapà l'aigua i somrigué. La reconeixia. Tenia el mateix gust que les seves llàgrimes. Era un flirteig. Primer la mar s'insinuava a llapades breus. Després ella hi accedia i es donava tota. Es llibrava la mar en el seu capbussar-se. De nou, la soledat ja li anava bé. Un nou amor esperava la Júlia. El seu segon amor. Ara sí, el Maria. El desenllaç s'emposta com aquell que es treu l'escoteta de la platja després d'un any. Però amb ferides obertes és fàcil que una o altra pedreta resti. Júlia. No hi és a l'espigó. Entra en el planyol. En surt. Júlia! S'atura la barcassa. Júlia! Corre entre els amarratges. Sent com ell la crida. El vent li porta el seu nom. Júlia! Entrada la nit, es llança a l'aigua. Només ella i l'estela de la lluna sobre el mar. Una mar sense estels. Neda a poc, entorn del far. Descansa quan plora. Neda una mica més quan s'asserena. Ella era dins la mar quan el xiulet del tren li digué adéu. Ho sabia. No calien les paraules.